Ave María puríssima. Pescado concebida. Això ja és el programa? Sí, sí, tot és el programa. Però és per la tele també, és per punt. És a punts de languages. Ok, yes. Portes unes ulleres pixelades? Yes. Les acrompades en l'òptica. Del Minecraft? No ho sé, estan guais. Crec que la marca és de Beniparrell o alguna cosa així, m'han dit. Ah, sí? És quilòmetre zero. Les gafes. Jo sóc de Borriana. Molt de gust. D'allà on són tots els Costat de París i cantamañanes, Londres, sí. d'ahí sóc jo. Vols fer-nos tom nosaltres l'entrevista? Vale. Sí? Sí, no? Estaria bé. No, que et veig, I... Se te dona millor, ho dic amb algo bo, Com te definiries en 3 paraules? Però això ja és el programa, o és? Sí, No, sí. sí? Això ja és el programa? No, Sí, no? Però... I la introducció... Molt ens està fent feina. O això ho fiqueu en post, però... Si tu vols després, quan toques, jo t'aguantaré el manubrio. No, ho deixa ahí damunt... Vale. No té bateria, això, No, I el micro també. Gràcies. Ja, Ho deixa ahí, quan no? s'apague Com està? l'enxufe. Vale. Only en sueca. Lo que pasa en sueca es queda en sueca. Sí, sí. Bueno, ¿tú quién eres? Jo, Joan Baldoví. Diputado. De Unión Valenciana, ¿no? Por lo que veo. Crec que no, perquè a tu sí que et veig més comunista. T'agrada el roig, a tu? Un poquet, sí. Però el meu color favorit és el carabassa. Per què? No ho sé, sempre ha sigut el carabassa el meu d'això. Quan vaig anar... Pues pareix que siga el roig. No, és que m'agrada disfressar-me de bandera anarquista. A més, com avui n'hi havia vaga o no sé què de la Sí, de la CGT. CGT. Jo l'he fet a... Bueno, no dic res que encara me... L'has fet a la Tu l'has fet en el curro i te l'has vingut així, saps? Tindré problemes laborals. Així no cobrem, per tant, això... no estem Són uns anant en explotadors, contra de res que no siga puto Netanyahu, fill de puta, assassino, Xica. genocida. Xica. Cosir mosent. A veure, no, ara que no hem començat el programa encara. Vale. Sí que l'hem O sea, escoltat. Israel mal. Tu gravo per si igual aprofito. No, Està tot gravant-se. Vale. Israel mal. Però lo de l'altre dia dels busques... Jo és que tinc amics que li diuen Israel, entonces què faig? Claro. Mata'ls. Me sap mal. Hòstia, que puta, Envíalos això, allí. Envíalos allí. Però lo de l'altre dia dels busques... Hòstia, Chapó. això és no? gros. O sea, vull dir, A veure. la capilla Sixtina del terrorismo és això. Però no podem cosificar això com si fos una ficció, no és una ficció, és una realitat, Ja. s'estan morint persones de veritat. Sí, però... Esteu parlant en sèrio? No. Ah, O és que no consideres que la gent del Líban siguin persones? Sí, però vull dir que quan comenci el programa seran persones. I ara que són... Però ara que no hem començat el programa... Això ja has començat, Chapó, És el no? programa més raro fins ara, però... Però no estàvem en el Líbano, que fem ara en el Chapó. A mi el que més me ratlla és que gastàvem busques encara, que és una cosa... Ja, que això només ho he vist, estic veient ara House, i en House en cap van en el busca perquè és de l'any 2000 i pico. Heu vist la sèrie de House esta que fan No me facis en València, la spoiler. de Respira, això l'heu vista? No. Una que n'hi ha en el, Que n'hi ha Joan Imris Ayuso. en el Netflix, que és en el Netflix, en un hospital que pareix que siga Doctor House, però en València. Bueno, ja la veureu i mos A conteu. vos és ahí en la Ribera. No, és de la Sí. pública i defensa la pública. Que Naya Unimri, Sí, és la Fa de- presidenta, sí. presidenta de la Comunitat Valenciana. És- És quasi més sí. versemblant que Valdoví, Mira, arriba a però, zero. sí, excepte lo de sempre que són els usos lingüístics, que el valencià se'l passen pel forro, per la resta de coses és una sèrie socialdemòcrata amb un to divertida. Que guai, la socialdemocràcia a mi m'agrada molt. Ja, és Sona amb, guai. és amb un to a, És una- a manoseta, la socialdemocràcia, no molesta. És una religió prou És suportable. còmode, és Sí. còmode en alguns sentits. Sí, Com la democràcia. és com que té- Baldoví, que no molesta. Que fa té les bonico. seves coses, Xica, però... això quan estava... No molesta, no molesta. Li hem dit, jo l'he apretat, Heu dit poquet Ah, i que bo. jo l'he apretat una miqueta. No! Una Un miqueta, poquet, un sí. poquet. La que més de vosaltres. Després- Si haguera estat Jordi, segurament m'haurà Fora de guanyat. càmera t'ha confessat coses que no estava dient així, però la càmera seguia gravant. Clar. Jo crec que podem allargar el programa. Bueno, però ara quan comencem el programa... Quan comencem. No tardeu molt. Te, que- no. te presente com a Toni o Antonio? Com vulguis tu. Sí? Igual Tonet? Mos senten en l'estranger. Sí. Antonio de l'Hostal? Entonces Antonio de la Posada. Antonio de la Posada. Home, hostal en castellà també ho practiquen. El que practica. La paraula hostal. Creo, vamos, no estoy segura, pero... ¿Es usted de l'Alcúdia? Un poquito. Sí? Sí. Però en el Bandcamp posava un altre poble.
Què fica, Montortal? No fica... Sí, Montortal. Això, què passa ahí? Pues no me'n recordo, igual va ser que quan vaig tirar a ficar de Joan que ficava el Cudia de Carlet, igual com en Facebook. Saps que no ho han canviat. Claro. Per què li has fortat les ulleres al teu nebot de 6 anys? Són meues. Ah, sí? Són crompaes. Jo ara esperava veure entrar un xiquet de 6 anys en unes ulleres de senyor major. O també de O Convergent. sigui, no major, perquè I no jo és esperava major. veure-lo entrar en el teu Jo peto. soc major. No estic jo per parlar, No estic jo... Ja, és veritat. No, però les Maedeus Sí. van a vindre? No. Això s'han mort ja totes. Per què? No mos llogaven, jo què sé. Vinga el Covid, moriren de Covid. Però si demà toquem junts, Però en un altre... ara que me'n recorde. Però és un altre grup. És que ara només n'hi ha pressupost per Toni palmerisme. de l'Hostal. No, perdona. Demà hi ha un concert a Salem de la Fira de Sant Miquel, fer un poc de promo. Ah, que aneu els dos? Sí, però quan isca este podcast, si és que l'he gravat bé, que no ho sé... Serà fa 3 setmanes. Sí. Ja haurà passat. No fotes, això no són en directe, També n'hi ha gent així de veritat. Esta gent és de veritat. està- La gent bona està ahí. No, però dic que no s'emet en directe, no? No. Si me costa fer-ho en diferit, imagina't en directe. Ho estan veient en la pantalla del CIM. O sea, ahí baix n'hi ha 300 persones mirant-nos. Una Jo vull- merda, que jo he vingut ahir i estàvem veient pel·lícules de cagallons. Jo avui he arribat a una hora... De veres, així. Jo avui he arribat a una hora que quasi que arriba el diferit ja. Sí. Has arribat a la pospo. Sí. Sí. Demà què tocareu? M'ha fet un supergrup aposta per demà que només tocarem que demà. I què fareu? Perquè Quines... com és Salem, sabeu que Salem és on maten a les bruixes. Les bruixes, claro. Pues mos direm els bruixots de Salem. Perquè és que, a veure, si mos haguérem dit Toni l'Hostal i les bruixes de Salem haguera quedat com Fort. mal, Antiquat. Sí. Un Clar. poquet Àlex de la Iglesias, Yes. fent-li un poquet de bif a la ex. Pues sí. Li fa bif a l'Àlex, a l'Àlex de... al Home, ex. las brujas de Zugarramurdi o Al com ex. collons se diga, això és un guió fet a posta per fer-li bullying a la exdona, en conforme és la sèrio? meva cançó de les ungles. Hòstia. Ah, sí? Claro. Tenies un I la exnovio? meitat dels meus monòlegs. L'exnovio pijo i dels monòlegs? Ahí sí. Vale. Encara no ens l'has presentat. No crec que vulga... Però li vindre. tallaves les ungles? És que si on la veieu... Tio, ja. li tallava les les peus. ungles. Clar. Sí. Vale. I si hi ha un pijo Això era. surfero... No, surfero no de era. Castellón, ahí... No era surfero. Hòstia, tia de Castellón, això vos deixen fer matrimonis d'això, interracials. Interracial. Jo he tingut a muntó nòvios de Castelló, Parlaven, bueno... en de la E, plana, en de la E, plana. En la E parlaven Per anar i correr, anava a volar i corria que volar. i s'escorria. Perquè vosaltres en Burriana no feu la E, veritat? Per ahí passa No. la isoglossa, no? Sí, som un parlat Qui? de transició. La isoglossa. La isoglossa Això era és un el trenet tren? que n'hi havia abans. Claro. La De panderola. Castelló, Almassora... Sí. Ja ve la isoglossa. No, nosaltres no fem lo de la E. Millora, perquè això... Però què feu Fa en lleig. Borriana? Mira, fem una... Coentets. Coents, però com jo sóc vegetariana, pues ja no es practica tampoc. Però el que fem és una cosa que és en És l'imperatiu, vegetariana només. li posem una T. En lloc de dir fem-ho, parlem-ho, escoltem-ho, diem fem-to, parlem-to, diguem-to, repetim-to. Hòstia. Fem això i mos pensem que està bé. Això en l'Alcúdia no ho feu, És que igual està bé i som nosaltres. Algun burrianero s'ho pensaria, que tot el món gira al seu voltant. Vols dir alguna de Borriana? Perquè et veig molt suau avui, Claro. No t'has clavat, no has insultat a més de 12 persones d'allí. Conta-los lo de Encara no s'ha acabat el Ja no s'ha acabat. podcast. Conta-lo de la matrícula, que jo no ho saben. Sí, que com era una B i una U, pues anaven a matricular els cotxes abans de les matrícules noves a Burgos, i no és una broma, és que és de veres. Era real. Per a tindre una B i una U i no una C i una S. Però això qui ho feia? 4 friquis? Pues gent que tenia Quatre friquis? magatzems de taronja que se pensaven que eren merda i no arribaven ni a pet. Molt bé, esta és l'eina que m'agrada, esta és l'eina que m'agrada. Vamos. Borriana! Borriana! Toni, tu quin idioma parles? Totxa. Però el... Com se deia? El roncuano El teu. o com era allò? El Hello. roscano? Roscar, el roscar. Roscar. Roscana, jo, ahir darrere la teniu. Com se fa? Com era? Això? Mira, cinema internacional de merda. De merda. Això, però això és el pronunciar, no? És merda. Merda. Això no és l'anglès? Com parlen així en suec, No que... és fonètica? Fonètica no és de l'anglès, és de totes les llengües. Yes, Yes, very all well. the language. All the languages. Parles la llengua de la música, la de l'amor. Oui, monsieur. Quants instruments toques? Hola, totxa, és que m'he dit. Tots. Es lliga més en la guitarra? No. No?
A mi que jo crec que sí, eh? Tocant la bateria. Jo toco el violí i jo no... En la bateria se lliga. Ni la violí ni la violaix, la saps? Això sí crec que era de Catarroja. Este el saps tocar? Sí, mira. és que no me puc tapar la trenforat. Ara agarra-la tu. Aquí m'ha furgat el nas antes d'entrar, no patisques. No hi haurà cae moc. Ni algú de... Per favor, La culpa meua, la Ixe de la culpa risa meua. ridícula, que La calle. culpa meua. Si ho esteu escoltant en Spotify, s'ha clavat la flauta Ara, pel per nas. curiositat, en Claro. això què faràs? Ai, és que no puc, necessito també les Sí, dues mans. t'aguantem. Jo t'aguante la trama. Clar. Són xicotetes. No sé si te cabrà el dit gros. Un algo. Un fandango. No, Un fandanguet. si te hubiera conocido. Si antes te hubiera conocido. Estás obsesionat, Sí, eh? tío. Me he pasado tot agosto escoltant. Ojalá yo no también, tuviera yo también. quizá Si antes te conocido. hubiera conocido. No és més ridícul, eh? Va, a veure, toquem la de... Algú no sé. sap cantar algo, vull dir, algú sap donar-li un peu a este senyor. Ja ta mare l'ha vist en el barranc de l'aixut que es menjava una coca i li xorrava el suc. Com ha canviat la cançó? Xorrava el suc, que li xorrava el suc. Ja ta mare l'han vist en el barranc de l'aixut. Però... Molt bé! Que molt bé, això també sé fer-ho jo. Ha fet 4 xones. Bé, Toni, bé, No bé. sap, no sap. Mira, sí que saps, que- sí. Ah, mira, ahí sí. Ahí li estàs donant ja... Espera, botifarra toca aixina, se la fica en el dit este, no sé, jo no sé. Botifarra superdotat, nosaltres no. Tio, Però tu pots botifarra, fer jo crec que nosaltres The toca- Bells de Jeff Miles? Pots fer techno de Detroit allí? Guapo? En això? Sí, un poc de drum and bass. En això pots fer de tot. Tu estàs a favor de mesclar la música tradicional amb... Això me sona una pel·lícula de Pasolini. Sí, això és un poc... Però canta també, home, no fiques cara de bobet. Jo ho estava pensant i no ho he dit. Has fet Perquè tecno, No, però no? estava agarrant-se, estava El tecno és agarrant-se. ahí... és un convidat perquè mos donen subvenció. Però jo t'estic enfocant la boca. però és no parles... Jo crec que has assetjat en sa vida més lo de la boca que lo de les Però postisses. per què quan pareix que no ho facis les toques superbé i quan pareix que estigues interpretant te tornes una miqueta... Com està el ball? No, quan piquen les castanyetes, quan piquen les castanyetes... Ara sembla més bovet que abans, I repique el guitarró. Molt bé. No poden estar sequetes les xiques en reunió. Quan piquen les castanyetes... Tan, tan, tararan, tan, tan, tararan. Molt bé, un aplaudiment. Molt bé! Bravo, Toni, bravo. Antonio. Gràcies. Comencem el programa o què? No, espera, No, vale. abans un negoci. Tu coneixes a Lluís Planes? De vista. perquè No, és- jo sé que el coneixes. Pots mirar a càmera i dir-li, Lluís, cabró, paga-li a estos xics algo. Encara que siga el fentanilo. Que siga pollastre. Hòstia, fentanilo. Això és droga dura. Pues tu saps que a moltíssima gent, jo no sóc metge ni res, però crec que quan Jo sí. els anestesistes posen fentanilo. Què va? Sí, Què va? sí. Ojalà. Molts de nosaltres, si ens han operat, pot ser, hem consumit fentanil i no ho Jo sabem. fentanilo només que el gaste que per sentir música. En els discos de fentanilo. Claro. Jo sóc més de discos de pissarra. Això ho tallem després, no us preocupeu. Això fa la subvenció de punt. Sí. Però dili a Lluís Planes, algo. Jo què Lluís sé. Planes, paga-los lo que les debes. Què vos deuen? Res, no? Si volen que mos patrocine. Crompalos, dónalos una caixa Claro. d'hamburgueses, dixes, Hamburgueses de seitan, per favor. de Satan. És que ens varen oferir per Instagram unes pizzas Ai, no me les han donat, ja. i diverses vegades, vale, sí, què n'hi ha que fer? I ja no contestaren. És en sèrio? Sí. Jo és que també he caigut en desgràcia. A mi antes també me patrocinava, me regalava hamburgueses, però ara ja... Ara ja res. I ara què li passa? No ho sé, s'haurà jubilat, està per... Pues encara més raó per donar coses, que tindrà però temps igual lliure. No, igual només pot que donar que mal any. Jo Però què sé. en Montortal n'hi ha pollos planes? Encara no. I en Ja. l'Alcúdia sí. Sí. Hòstia, Quants? que quan l'inauguraren vingué el tio Fredo, el llogaren ahí, exacte. i estigué tot el dia ahí en l'avinguda. Lo que no es pot dir és que no és una entrevista d'interès. La Rosa. Jo estic
Estàs interessat? Jo molt. Quan fa que et vas tallar el monyo? Perquè jo vaig fer el cartellet d'això de portar el monyo llarg, tio. No és que me'l Has fiques... entrat i dic, este no és. És que és peluca el que gaste jo. Ah, sí? D'això, claro. Vam entrevistar també un home en peluca fa no massa. Qui? No vaig a dir-ho. Un expresident. Això comença per X i acaba per Timo Puig. La veritat és que tens bona densitat capilar. Tu creus? Sí. Vaig anar a Turquia un dia a ficar-me'n. Sí? Ah, mira. Vaig anar a almorzar i... Com a Bascal, No ho crec, estem parlant perquè abans. la gent que se'n posa se li queda com un cartabó ahí, tot recte, no? Tu cartabó. tens més lliure. Però tampoc tant, ho té prou rectet. A veure, jo t'ho què puc sé. mirar? Sí, mira. Te puc tocar? Cuidado que tenc amb un tocaspa, La veritat és que té, Puc estirar? té una bona mata, eh? Puc estirar, vos Si si me l'enduc? estires igual se'n m'empugen els dels ous. Que estan comunicats. Ara em fa por, Plegues. Té bona... Està ben enganxat, Semblava que no. Aplaudix, si vols. Hòstia, això és dels cars, Claro, home, Els barats puntetes i patrocines te l'endús. puntet. És que després també hi ha qui te ho tatuen. Saps, te fan un tatuatge. Però això, Així no això t'has no de- queda bé. Sí, perquè si no vols rapar-te, així no has d'anar al barber. Això ho molt ben va fer Palau, no? No. Palau en el Moño Anem a rajar d'ella, que no està. ha fet moltes coses, però tatuar-se... No du ni un tatuatge, Palau. Ostres. En cap lloc. Com ho saps? Jo ho sé Home. perquè l'he inspeccionat. Ah, sí? Que li feres un càsting pel grup. Sí, li fiu un càsting, que dieu així. Molins, es comencem ja l'entrevista o no? Comencem, va. Comença Xusma Deluxe 20 amb Toni de l'Hostal! Doncs M'encanta que fins a Xusma Deluxe, ja està, ja és que no tenim més temps. Gràcies, bona nit. M'encanta que hagis dut una guitarra que se pot enxufar a la llum, perquè no t'enxufarem a la llum la guitarra. Vale, no passa No. res, jo tinc Clar. la meva pròpia. Penses tocar alguna cosa? No. Els collons? De fet, l'havia deixat en el cotxe perquè Pa escaquejar-te. m'ho fet anar, que el tinc ahí a la carretera a fer Tu la la mà. dus perquè Clar. t'agrada més per les entrevistes, no? Te dona No, confiança. realment la tinc així perquè m'ha tret la fava, estic ara en el piu a l'aire i així no me tapa. Assomant per ahí. No sentiu? I cloc. Pendó, pendó. Que, No, home, no escolta, passa tu, res. quina relació tens estem en el cinema internacional de merda? Recordem-ho. Una altra agraïm-ho. Visca setmana! el cine de merda. És veritat que no mos han pagat res, que ho hem dit abans. Ja, Però, exacte. Això però dir-ho. mos han... Quan altres sí que mos mireu estan quin... pagant. que Ens mos han agradaria facilitat. recordar que esta segona temporada tots els bolos són cobrant menys avui. Menys avui, O sea, gaudiu-lo, Sí. saps? I els convidats Aprofiteu, que- és l'enrotlle, saps? Els convidats una camiseta i una botelleta d'aigua. Pues, Has triat mal dia. home, abans era sense camiseta. O ma sigui, mare sempre me diu, però i te paguen en les actuacions? I jo només te paguen en camiseta. Mira, no comment. Però escolta, a mi una vegada... Home, pues tampoc em vindria malament, que et regalaven camisetes conforme Em vas. pagarà? Sí, home, sí. A mi una vegada el botifarra me digué, Toni, ell és milionari, ell no necessita cobrar. Com ho sap, ixe? Algo Perquè també és investigat. milionari. No ho sé, colló, la casa que té, ja ho saps. Has estat a casa de... No m'ha convidat encara, tu te creus? Te diu Sí que, que m'ho que crec, caigo sí. jo en desgràcia, doncs Sí no que m'ha m'ho crec. convidat, no sé per què. Però sou amics. No ho sé. Vols que Toni. posi- Pepe, convida'm a ta casa. Toni, te queda algun amic? en la Aniré vida? mig sopat i què? Te queda algun amic? Me pensa que no. Quan... Només tinc que coneguts. És d'una cosa d'antes, no? Res. Que, escolta, cinema internacional de merda. Has vingut més vegades? Sí, per desgràcia. Has presentat alguna vegada alguna pel·li? Per desgràcia també. No, pel·lis no, he presentat el Sarao 2 vegades o 3 o 4. I què fas? Eres jo- speaker i comentes les pel·lis com en les curses? Jo què sé, jo pensava que enguany anava a lliurar-me que m'heu fet vindre, fills de Rita. El primer any vaig fer de Fuster, que és el meu personatge que me dona fama a mi. Clar. Joan Fuster, no sé si el Jo conegueu. és que sóc més de l'oreja de Van Gogh. Era de sèrie sueca. És un futbolista o alguna així, no? No, pilotari. De llegenda, no? Pilot. Atracador i narcotraficant? Yes. El que va fer el trinquet de Pelayo? Ixe. Molt bé. Hay un hombre en España que lo hace todo. I això, Tu saps molt de Fuster? un poquet. I què penses que pensaria ell de lo que està fent Netanyahu ara?
Depèn del número de whiskies que portara, perquè en funció de... Això és així, això ho diu no sé qui en la seva hagiografia, que hasta 3 whiskies era quan alcançava cotes de Generalitat, a partir del quart ja la cosa decauia. I en el teu Quina era la cas? pregunta, Netanyahu? Que si creus que Fuster estaria en contra del genocidi palestí o li cauria Netanyahu? simpàtic Netanyahu. Netanyahu és aquell que rapejava, que feia rap hasídic, que el portaren a Benicàssim al festival, al Rototom. Buah, tant de bo, eh? Jo Era crec que Matisyahu, no. exacte. Eixe. Eixe, és de veres. Ai, m'ha enganyat, és que com tots se diuen igual. Pues no. Tu creus que li caien bé els musulmans a Fuster? Pojo, no sabria dir-te, no sé si en la correspondència n'hi haurà alguna referència al d'això, perquè com al final acabem parlant del... És que Aina diu que és sionista i vol que ho digues tu també. És en sèrio? Sí. Claro. No, jo no dic Has que vist? sí. No, ni poc. No dius una a altra veure, cosa. Tu vas arruïnar-me la meva carrera en la universitat? Vull que un vídeo de 50.000 visites. No, que tinc pronta l'oposició i no... No, però a veure... Però què tens tu en contra dels sionistes, a veure, pobres xics? Si va vindre nom de Déu al programa. Mentre no siguen uns assassines genocides desgraciats... Però que tu no has vist Matrix, ahí en los protocolos de Sion, són bons. Salven el món. I tenen a Morfeo, que és negre. I damunt els directors ara són trans i són dones, ho tenen tot? Claro. És que li busques punta a tot. Que no, però que és veritat que Fuster era molt afrancesat, molt europeista, molt occidentalista i no li feia gràcia res que vinguera de les altres vores de la Mediterrània. De fet, no li va fer puta gràcia el disc de l'Andalús del Tall. Això ho diu I per això està a En el favor llibre d'Israel. de Fretxina sobre Torrent està. Però era ell, no era Eliseu Climent el que no li va Bueno, fer? Eliseu, no parlem d'Eliseu, però que sí, coses Està germanes. cancel·lat ja, Fuster. Què va? Que ha d'estar cancel·lat, si així no cancel·lem a ningú. Això no va dir Tant que el no hoyo. Home, cancel·len Estellers el vam Estellers. ja cancel·lar per masclista. Que ho Jo vas no li- comentar en la Fira del Llibre, que era un No, masclista. jo dic que no se Estem cancel·la. tirant-te merda, Aina, pa fotre't la plaça. Quant més No et me- defenses, No pitjor me és. facis reels d'estes coses que després en la meva facultat se passen els meus vídeos i me critiquen a les esquenes. Bueno, Però també ho fan de cara, crec jo. això també ho fan en els vídeos de palmerisme, eh? Sí, sí, sí. També. Bueno, deixem a Fuster, pobre home. Vale, Aina, Ja estiga. estem en el cine. I tu tens una secció de cine. Jo tinc una secció, però és De que en cinema. realitat és un monòleg. Bueno, Però això és el que ven. això és el que ven. És per l'únic que la gent escolta el podcast. Los monólogos de Aina. Bueno, va, doncs vos dic. Molt bé, doncs... Que simplement volia dir que el Festival Independent de Cine de Merda és realment la cultura en valencià que necessitem. Gràcies a Chungarro i a l'altre xic que Eugeni. li diuen Eugeni i que mos ha salvat el cul avui una miqueta, quasi res, però que jo no me sabia el nom. Completament. Abans d'arribar no me sabia el nom. I ara Simplement tampoc. volia parlar-vos de quines han sigut les meues pel·lis preferides i quina és la meva relació amb el cine. Que guai. Vos encanta, veritat? Sí. L'entrevista més interessant que hem fet mai, t'ho dic. Tu t'has editat vídeos teus o li ho has donat a fer a algú o no has fet un vídeo en ta puta vida? Si me n'ha editat, sí, el que passa que no els ha publicat i jo, els que han publicat, que només que uno, o dos, me'ls han fet. De ahí, trabajos fora. manuales. Tu no te'ls edites, veritat? No, jo vaig tocar a un amic meu que li deien Stanley Kubrick. I vaig dir, escolta, Stanley, igual coneixereu, és el de l'arribar a la lluna. Bueno, pues no res, que jo realment vaig estudiar comunicació audiovisual encara que no se note perquè si entreu en el meu canal de YouTube de mica en mica veureu lo mal editats que estan els vídeos i per tant no se nota gens. Jo tinc un canal d'ensenyar valencià, però no ensenye Que bonico. roscano, ensenye el normatiu. Pues molt mal. No, jo sí que ensenyo el roscano, jo ensenyo la pitxat, que com ves a braç és està el C1, el C2 i el C3PO. T'han acusat de blavero alguna vegada? Ui, Quan et mires a l'espill... Alguna vegada no t'han acusat de blavero? jo crec que m'han acusat de tot. L'espectre, sóc el cansautor de Rodinger. Quina és la teva pel·lícula preferida? Sempre has tingut la mateixa o has anat canviant? És que no sé si tinc preferida, però una que m'agrada molt, que me va fer plorar, i això és en sèrio, es dia A Mighty Wind. Com? A Mighty Mighty? Wind? No? I això de qui no sé. És dels autors d'Spinal Tap.
Ah, És com Spinal Tap, però són grups de folk i parodien a Bob Dylan i això. Mireu-la, i ja fa una Es risa va també fer que plorar té de gràcia. lo ruïn que era. No, al final No, tiene vale, un tros ahí súper bonito de amor, que se peguen un besito. I vaig dir, i xica, plorares. en sèrio? Com es dona el besito, com? Però en quina edat tenies tu? No, això fa 4 o 5 dies. Això, el dilluns. Però ja està superguai, a Mighty Wine, busqueu-la en YouTube. Mighty Wine, Armando, vais-a-la Sí. i Mighty compartís-la. Tu estàs enamorat? Abans m'hem preguntat a Baldoví i anem a preguntar-ho. Jo, Estàs clar, enamorat? Clar que sí. De qui? De la meva terra i de la... Ho sabia, és que ho sabia, que ho sabia. De la meva llengua. Alguna vegada t'ha passat una cosa que és que tu dius, jo faig tot així, coses xules i boniques en valencià, com fan els del CIM, i me critiquen, que no se n'aniran tots a fer-la amb mà i me marque un Albert Boadella? Hòstia, però... Això se t'ha passat pel cap? No, jo sóc més del pensar de Frank Zappa, que és el meu ídolo, que ell dia dic, jo faig el que m'agrada i després li agrada algú altre, doncs mira això que s'han trobat. Però jo faig per mi, saps? Com portar les camises, eixes, no? Que portes. Què li passa a la meva Que camisa? està molt bé, que està molt bé. Este estiu anava jo per Jave ahí, pareixia un guiri més. Home, És que t'estàs clavant en la camisa i la corretja. anava en xangles i en calçotins. La corretja. Què li Li passa? falta blau per a La com corretja, tu eres. claro, la corretja és perquè no li diguem blavero. Claro. I la pel·lícula valenciana que més t'agrada, quina és? I no val dir El Virgo de Vicenteta. Colló, pues ja mos fotut, jo crec Pues que la única que ha vist. no ha vist cap altra. Estava clar. No ho sé, pel·lícula valenciana, Sí, que encara que, bueno, es pot haver estat gravada en altres llengües, perquè som un país Ai, doncs mira, plurilingüe. em vaig veure una... Està en YouTube, perquè l'altre dia la vaig buscar ahí en d'això. Se diu Mientras arden las fallas, crec que es diu, o Cuando arden las fallas. Què És dius? porno? Pareix. Com les excursionistes calentes? Però això no és valenciana, això Ja, he és dit de com, no he dit. Catalunya del Nord. Ja, he dit com. Però també... T'has ofès molt. Jo me la vaig... He dit com, vale? Està ensayant per la tesis. Tranquil·la, tranquil·la. Per dia de la lectura de la tesis, faig això. Me la vaig descarregar a Ha posta dit per com, veure vale? si parla... Però- No, parla, te la Perdó, vas descarregar parla tu, i què parla va tu. Però és passar? eròtico festiva? Quina? La que dia jo. La alqueria de falles, sí. Festiva sí que és. La va dirigir son pare de Joan Montleón. Què dius? I era cinematògraf, cinemògraf o cinèfil? o No, cine... era avant la letre, era horchater, era el que inventà Ja, l'horchata claro. líquida. Però... Son pare de Montleón. I de paso va fer una pel·lícula? Jo m'he perdut. Pues va fer, no sé com li pegà per ahir, se va fer productor i va, crec que era el direcció i era tot d'ell. Jo la vaig veure que Joan Montleón la va projectar en València, va fer com una estrena o reestrena perquè l'havia trobat i li havia ficat ell música, saps? Perquè Joan Montleón els últims anys que estava en sa casa jubilat pues se passava els seus vinilos a l'ordenador en MP3 i coses així. I agarrar la pel·lícula esta que és muda en blanc i negre en cartellers d'això i d'això i li ficar pues, passodobles i música així això, perquè trau imatges de les falles, dels morts i cristians d'Alcoi, de les fogueres, no sé què, crec que Castelló Borriana no trau res, saps? Però igual no n'hi existien en l'època. No se perd molt. I això està ahí, pa d'això. Molt bé. Me'ls fas el monòleg, Aina? I entonces, no, és que ara ja ho estic transformant, Vale, ¿vale? vale. I de les pel·lis yanquis, quina t'agrada més i per què Forrest Gump? No, sí, això que t'ha dit és yanqui, bueno, me penso... Bueno, no sé què de Mighty Wine. Però una que conega la gent, no una que tu te vulguis fer així el sibarita. Forrest Gump està guai. No sé. T'agrada Forrest Gump? M'agrada més la segona part. No n'hi ha. Encara, no n'hi ha la segona part dels Goonies. I l'any que ve, mira, Ah, la van a fer, el Goonies 2? no s'ho enterat. No. No tingueu internet. Vens a donar-me l'exclusiva? Ei, no, això és Vox Populi. Sí, Però crec ja no ho sabia, això. pot ser Ja que ho m'hi hagin sona, dit, sí? no? Que fan... Sí que sí, que han tret el cartell, Sí, sí. el teaser, Però no és de la trailer. de Beetlejuice, això, Això com se també diga? era una altra. Sí. Ah, que vale, se'n va vale, al vale. Però en els mateixos actors? Pues no ho sé com estarà el ball, perquè algú Estaria s'haurà guapo. mort ja, no? I tu quan mires pel·lícules en el teu sofà, les mires en vertical, en horitzontal i quants minuts tardes en adormir-te? Jo les miro subtitulades. I si estàs en horitzontal, les pots llegir igual, els subtítols? No, jo és que tinc una espilla ahí en el meu quarto per mirar-me mentre ho faig, entonces Al les miro sostre? reflejades, sí. Arredeu. I això per netejar-ho com ho fas? Això no es neteja, deu tenir cara, el sasguitx ahí penjat. Al final sí que és veritat, aplaudir-li el xic. No cal. Que si Al no final mos sí que farà. serà veritat que gravaves tu pel·lícules, Això. I la teva pel·lícula preferida de cinema coreano? Del sud o del nord? En De la el bona. nord jo no n'he vist cap del nord. La esta de l'entrevista val?
Això com a cine coreano, la que van Eixa quina és? i li fan una entrevista a Kim Jong-un i això, que van dos americans. Ah, no, això és americana. Que van el de Spider-Man i Esa l'altre. no l'he vista. Això està guapa. I se clava no sé què pel cul, sí. Però tu no eres un cinèfil d'estos així remilgat que No, jo va que va. a la filmoteca i tot això i veu coses friquis. Jo, hòstia, l'única vegada que ania a la Filmoteca de Pa lligar, València... segur, pa lligar. No, te diré que vaig anar a posta a veure una pel·lícula, te diré quina és. Anava a dir-me Garceta. Godzilla, la primera de Godzilla en versió original subtitulada. I Te vas a dormir? en blanc, que coño, està prou guai, Godzilla. Quina edat tens, tu? Jo, 69 anys. Fins així el meu monòleg. Muy bien. Bé, ara Bravo, Aina! Però, Aina, molt mal, has reculat. Perquè, Aina. mira, s'ha de tindre en compte, s'ha de captar l'ambient de la sala. No, Aina, I els jo teus monòlegs... ja pegué prou turres. has En mesurat la les classes temperatura. només me falta també pegar turres ara. És que Els teus monòlegs fan un bola de nieve decreixendo. Ja, Havies però- d'haver insistit. no passa res, ja tornarem a Mira, fer-ne en una altra. lo meu és curtet. Xungarro! Lo meu és curtet i també va de pel·lícules, si vos va bé ara. Sí. Clar, clar. Mireu, tu encara no has fet cap pel·lícula, has dit. Jo així tenen alguna, me pense, no? A veure. Mai meua no compta com a pel·lícula. Però n'has dirigit alguna o no? No, això encara no. Doncs mira, jo et porto propostes de Vale. pel·lis originals i tu les has de valorar en una 5 estrelles. Una de les A veure cinc, què et semblen les idees per fer-les, val? Ok, ja. Són de poc pressupost i jo crec que poden estar prou guai. Vale. Per exemple, en lloc de Pesadilla antes de Navidad, podríem fer Pesadilla durant el Nadal, Pues sí, vale? Que és una pel·lícula costumista. És com qualsevol Nadal en qualsevol casa, Mare de Déu. ja, no? Que ja és una miqueta això. No, total. I és posar una càmera en qualsevol casa del país. Te la produïs jo. Sí. I a veure, tenim l'espilla, el sostre, ho tenim tot. A esta idea, quantes estrelles li poses? Hòstia, i ja 6. Sí, està gra. Sí. Molt bé, molt bé. Ostres, Bueno, ara, el ja, que passa que, hòstia, ara ja van baixant. N'hi hauria per fer 3 parts, com el Padrino, eh? Els teus Nadals, què tal, en la família? Hòstia, després ahir la segona part, ahir, el segon dia de Nadal. Tercer dia de Nadal. Como Donen padre no pena hay más molt, que eh? uno, ¿no? Ahí. Vale, 6 estrels. Sobre 5, eh? Sí. La següent. En lloc de nit en el museu de cera. D'acord? És una nit plena de celebritats, però amb la cara una miqueta rara, no? I Ben Stiller, en lloc de desxifrar quins són, en plan, en lloc d'estar lluitant i tal, ha de desxifrar qui són ninots de cera i qui són actors secundaris que s'han operat. I ja jo crec que ja l'han feta, no? Això més van haver-la En el museu de cera. Probablement així, De eh? por. Que, Quants els estrets? que una nit en Famosos en la cara rara es Telecinco, ¿no? Buah. Totalment, totalment. Gràcies, gràcies. Quants estrets Si li voleu poses? aplaudir, aplaudiu, eh? Si no... 3 o 4, no? 3 o 4, 3 i mig, o deixem en 3 i Vale, mig? ok. Vale. Solo en casa, però en lloc de ser un xiquet és el drama d'un jove de 43 anys que vol independitzar-se i vol estar solo en casa. Hòstia, això crec que és un clàssic del cine espanyol, no? Per això diuen quedar-se de Rodríguez. Exacte. Quantes estrelles li poses? Fixa una, això és... Esta no t'ha agradat. Eixa no. Vius a soles? Sí, Ah, mira, podries protagonitzar-la tu. claro, visc en un pis d'estudiar. Jo sol. Però en Has Alcúdia... dit alguna veritat des que has arribat? Total, claro. Alguna crec que sí. Què dius tu? Que en Ah, en Alcúdia... Sí, però la de Crespins. Següent. Esta no sé desenvolupar-la, però em fa gràcia, ja està. En lloc del lobo de Wall Street, el lobo de Wallapop. No sé de què va. Que queden No sé si intentes baixar-li el preu... És un tio que està molt a tope això amb fan això. prou, que quedes en ull i te diu ai, no, té no sé quina tecla. Claro. La meitat de preu, diu, sí. Doncs això seria el lobo de Wallapop. I això 5. 5 estrels? Yes. Molt bé, molt bé, molt bé. Anem una amb una altra. Tan barates les estreles, eh? Sí, l'està posant... Bueno, al Solo en casa n'ha posat una, eh? Anem amb una altra. Pretty Woman. Esta es diu igual, saps que és la versió de sí. I en lloc de Richard Gere, el putero és José Luis Ábalos. Calla, Richard Gere era puter. En la pel·lícula sí. És que no l'ha vista, no me feu espòlia. No has vist Pretty No. Woman? Entonces, Julia Roberts, què és? Ahí ja no vaig entrar. Bagassa, bagassa. No vaig entrar ahí. Quina- Bagassa de luxe, com xusma de luxe. Queda més fi. Quantes estrelles? Ah, pues 2.
2. Sí. Quin és el teu criteri? És que això és com quan feren la versió italiana de Bienvenidos al Norte, saps? És com una adaptació. Clar. Entonces perd ahí la gràcia, no? Doncs esta sí que és completament original, la següent. Pues l'última també m'ho he preparat massa. A veure, va. És Toy Story, però passa una cosa en Toy Story, i és que n'hi ha 4. En la 1 i la 2, Andy és un xiquet, i en la 3 i la 4 ja és un adult. Polier. I en la 5 que van a fer-la l'any que ve també. També van a fer-la, però ja és Colló, adult. l'any que ve. Per a mi em falta una al mig. La primera palla de Andy. En tots els joguets mirant com horroritzats de no, para, saps? Horroritzats, però a la volta amb una miqueta d'enveja. Hòstia, d'això no n'hi haurà versió porno, sextoy, que serà una col·lecció de pixorros. Per fi Andy ha trobat un altre joguet amb el que cobra vida en la intimitat. Hòstia, un anal plug. I Buzz Lightyear, la Via Làctea! Hasta l'infinit. Quantes estrelles li poses a Toy Story 2 i mig? 69. 69. Molt bé, doncs això era un aplaudiment, que posant moltes no m'esperava. Bravo, bravo, bravo. Viva el cine. Viva el cine! Toni de l'Hostal, què és el que mai faries en un quarto de bany? Sentir xusma de luxe. M'agrada. Perquè ho faries en altres M'agrada, puestos més claro. tigoners i més... Quantes vegades t'han atracat? Vull dir, físicament pel carrer d'això... Real, no figurada. O Claro. metafòricament... O sea, una real millor, si no, una Però crec que figurada. mai, no recordo que m'hagin Però si treballes en la música. astracanat. No, clar, això te preguntava jo d'això. Quants pisos tens llogats? Ulla. Què necessites ahí? No, El digues. Manu Tenorio valencià, Jo no res. Jo tinc una finca només sencera, saps? No vaig per ahí. No estàs. No són com ixos que tenen un pis en cada finca, en cada ciutat. I els tens tots llogats? No, són per mi, saps? A cada una de les querides, a cada una la porta un piset perquè no se troben mai. Que no me passa com en aquesta pel·lícula de Jack Lemmon que tenia 3 nòvies que eren asafates d'avió les 3, entonces mai s'ajuntaven, hasta que un dia suspenen tots els vols i li s'ajunten en casa i va el lío. I em dius a mi que faig spoiler, de Pretty Woman. Això és antiga, això està en YouTube ja. I Pretty Woman no és que siga de desposar-hi, No, no. Molt bé. Quin és el major delicte que has comès mai? Ai, doncs no sé, igual començar a cantar, jo què sé. N'hi ha testimonis, algú pot dir que sí. Però cosa de drogues, cosa de... Has traficat? Jo no. Molt bé, bueno, molt bé, tu has sigut més de consumir. Jo a Andorra només que anava a comprar sucre i tabaco. I cafè conseller, que coi, jo no fumava, era xicotet, anaven els meus pares. Compràvem cafè consellera. Xocolate o barraca? Pues és que no han anat a caes dos. No? Més jo soc del poble on estava Isla. Isla, ja no la conec jo. Hòstia, pues allà Serà bona? anaren grupassos dels 80 i no sé, no me'n recordo qui. grupassos. Crec que Si no te'n recordes, crec és que bona anava senyal. Sabrina, la de Boix, Sabrina? a Isla, que antes se deia Islam, se deia Islam al principi, i es veu que els enviaren una carta de l'Islam, de la Meca, i digueren, o canvieu el nom... O catapum. Què opines d'Apunt? M'agrada molt, sobretot des de que isc jo. Tu ixes en això dels humoristes, no? De la Maria Juan. Sí, però he eixit un dia Jo allà. te vaig veure un dia que estava en casa ahí Que era l'únic fent dia que zapping. havies vist d'això, pues sí. Sí, i ese dia te vaig veure. Pues sí, pues crec que és l'única, perquè de normal quan eixes per la tele al Sant Demà t'ho diuen tots i a mi m'han castigat Sí, és perquè que m'ho no diga algú. te coneixia. Ah, vale. Si no t'ho hauria dit. Duies moño, no? Sí, clar, era la peluca que me fique. Però duies aquesta camisa? No, o sí. No, una blava. Ah. És que en tinc dos. I de l'Acadèmia Mira, Valenciana de la una Llengua, blava què ja et opines? quedava ben la bandera per a que et Claro. diguin l'Avero, Però jo per meu dir, jo no ho sabia, el que venia, no sabia de quin peu coixetxàveu en el programa este. Qui t'ha cosit ixa corretja? Ma mare. És de veres? No. Insistim, has dit alguna veritat? Sí. Tu saps fer macramé? Li falta Jordi pels monosíl·labs, tio, claro. Jordi t'ha fet... Jo sé fer de tot, macramé, sadomaso, bondaje... Mira, I punt de creu? Yes. ara que dius bondaje, va, tinc un joc jo. Ai, mira, un joc. Mira que guai. A mi m'agrada molt. Se diu pràctica sexual o estafa online. Vale. Te les saps totes? No. Vale. Comencem en algo fàcil.
Vale, a veure, va. Fisting. Jo què he de dir, si és una cosa o l'altra? Claro. O les dos. O què penses que? Què has dit, què? Fisting. Que era pràctica sexual o què? O estafa online. Això estafa online segur. No. Armando, contale lo que es un fisting. Qui és Armando? Armando, como si no conegueres, cabrón. Ah, sí? Míralo. Què fa ahí? No, no, El mira el micro. posem Fes-nos en un una compromís. demostració en directe. Espera. Ves tu, Ah, ves tu. mira. Que jo serà un poc més incòmode. Vols fer-la tu, la demostració? Vale. Bueno, un aplaudiment per Armando, que va fer una Armando! demostració de fisting. No sé això jo com anirà, eh? Això és algo de Bitcoin, segur. El nostre plano es esa camareta, que no sé si está grabando o no. A mí no me faig fer el ridícul, eh? Explícale a Toni de l'Hostal lo que es el fisting. Si esto saben de llengües, ¿no? Yes, fisting. Que és peix, ¿no? Sí. ¿No? No sé, què serà, què serà? Ah, clar, és això que t'enganyen, que també en un mensaje és el fisting. Clar. No, això és el phishing, que és estafa online. Home, no, tu què vas a saber? Claro, t'hem pillat. Vale, una altra. Dogging. Això també és d'això. Estafa. Estafa. A mí me suena todo sexual, ¿no? A mí, digue lo que me digas, me va a sonar sexual. Però perquè estàs eixit, mira... Bueno. Claro. Dogging Vos pego les és... miraetes? Dogging és el cancaneo, és anar a perrear per ahí. O sea, vull dir, Però això- pràctica sexual. Twerking, com el twerking. No, anar per ahí... Per què intentes fer-te el modern, com si tu sabes això, si ho has buscat en internet fa 10 minuts? Ho vaig buscar a nit i ja no me'n recorde de les descripcions. Claro. Smishing. És missing, això és algo de Bitcoins també, segur. Ni idea, tío. Com s'escriu? De la tretxa m'ho feu. S-M-I-S-H-I-N-G. H Molins, H. És missing? Jo no he anat a la valenciana. Jo tampoc. Ahí tinc dubte, no sabria dir-te, cert. És algo Va, de... sensual, va. Sensual? No, Pràctica tio, les està sensual. fallant totes, macho. Colló, és que m'ho fa molt difícil. És una estafa online. És enviar-te un link para que tú entres Sí. y te estafen, pero per SMS. Molins te entretiene i te Y ensenya. te enseña. Scamming. Ui, això és sensual, segur. De les cames. No hi havia a València. És coming. Claro, yo que yo voy a pronunciar mal. S-C-A-M-I-N-G. Scam. Timo. Claro, es Timo per internet. Ja està, és genèric. No és Tu a cauries en tot, eh? No hi havia a València dos scamming com les teues. Pensava que seria això. Grande, grande. Va, luxe. Hòstia, esta... Vale, stealthing. Steal, robar. Si fora still fingering encara, però still fing, això és estafa, no? A mi, per que me fiques... Què penses tu? Jo ja t'he dit que pense que tot és sexual, tio. Pues és sexual i és una cosa asquerosa. Tu, Raül, ho has llegit No ho això? tinc, no ho tinc. Que eres jove? Hauré tornat a dir la paraula. Explica'm. Vamos a ver. Stealthing. Va, tres coses. És una cosa que està de moda ara, que és a la remanguiller llevarte el condó. Home, Que ha de ser refi de puta, saps? Això es diu still fling? Stealthing. Home, depèn, si està acordat, pot donar-li adrenalina. És still thing. Stealthing. És de llevarse... Correcte. Sí, sí, claro. El Veus, és estafa. És estafa. Este me mira en cara de... bona idea. espera, que la companya que Vaig a ho preguntar-li expliqui que ho sap. Però És és que ahí no delicte? entrem en plano. És Mira delicte? así, mira así. Que igual és abogar. Dime, Aina, dime. Que la companya que tenim ahí sap que és delicte, a lo millor ho pot explicar Claro, bé. Olga, perquè és ¿sabes por qué es que delicte? és possible que mos envíen a fer la mà pronto. Es delito, sí, sí, desde hace poco. Desde el año pasado o así. Home, clar. Antes no era. Antes no. La Pues posició en la que arribem estàs, tard, Molins... primo, saps? Tu que has posat cara de, mira, vaig a fer-ho. ¿Desde cuándo es ilegal? És des de la llei de la Irene Montero, no? No ha prescrit, primo. Tío. No, espera't així. A veure, No és retroactiu. SIM swapping. Me pilles ahí, no sé. SIM swapping. Bueno, la SIM pot ser del móvil, no sé. Algo així, ¿no? No, l'hem mal encaminat, sí. És copiar la targeta. Era un altre. Com te dius a tot això? Víctor de Cullera, ha sigut alumne d'Aina. Alumne de Aina! Qual? Home, tot el país De ha sigut magisteri? alumne d'Aina. Sí, de magisteri. Ostres. Fa 3 anys, és que duien mascareta. Ah, en mascareta no conec. Fica la mascareta fora. O que no anaves a classe, Igual, vaig anar a les classes justetes, la veritat. Vos la que no anava era ella. Em fica un 7, la veritat. Em fica un 7. Aina, un cel li posaràs, tia.
És És que eres de no, Cullera. barato, tio. no me'n tu. recorde. Cullerot. Però si diu que no Però venia a està classe. molt bé. No, no anava molt, la veritat. Era un grup de repetidors damunt. Ah, dels de 1 a 3. Ah, bé, bueno, però bé. Però en què? Això en filologia? No, català era mestres, jo sóc mestre. I per què havia suspès si tens-ho en català? No ho recordo molt bé, Perquè la és veritat. cullerot. Perquè soc de Cullera, com ho saps? Ho has dit tu. Perquè se va llevar... És que és cullerot. Ja sabem per què va suspendre. Per això i per llevar-se el condó, saps? Això no passa de veritat. Mira, Algo espera, més? espera. Aina, no sé, em ficares un 7. I en el oral, quan me vegueres pronunciar la L, me digueres, ja està bé. Ah, perquè és que... Mira el de darrere, el de darrere. Yeah. Són del meu poble, ells, Qui són? Ningú Però- sap qui són. però- Eh? que tens ahí dins, això crec, que és? Dos pescadors, no conec molt bé. Però eren de Cullerot, segur? Sí, o sí, de sí, Fortaleny 100%. que havien anat ahir a les 100%, em Colleres? pensa que un s'apellida Gut, un. Com? Si no m'enganya. No tinc clar si has començat el programa i tampoc tinc clar si ha acabat. No, però... Jo me quedaria així tota la nit. S'ha acabat el concurs, jo n'he Sí, tinc no, una. este sí, però és que vull fer uno de... Va, xungarro, repetim. L'organitzador... És que xungarro me les va pillar totes. És que tinc un concurs friki. Va, vine, xungarro. Vine, va, sí, va. Hòstia. Has vist molta merda i te pensa així, cabró. Per rematar. Ah, vale. Espera, Aina, va. No, espera, ja el duc jo i l'aguante. No, xica, el se l'agarra, sí, sap? A veure, el xoc... Però Mos és hem que, quedat a cabró, soles, tu i jo, tu tens un llibre sobre Lovecraft, no? Hola, ¿qué? Tu tens un llibre sobre Lovecraft, No. però Bueno, te ho domines. ¿Y sé quién es? HP. Es con Pérez de Verte, Fotocopiadores. pero sense vigor. És que el concurs se diu Déu o dimoni de Lovecraft Ah, vale. o jugador de curling. Hòstia. Nosaltres... Això és una És que així tota la vida s'ha dit Lovecraft. Jo no, això de Lovecraft. A tu te mola el rotllo, Lovecraft? Claro, Tu Cthulhu el treballes? la llamada de Chun-Li, sí. De Chun-Li. Però que Vale. era un nazi, ¿no? Ixe, ¿no? Algo. No ho sé, tu ho sabràs. Tu No, que eres... Era el del Senyor dels Anells, no? Li El que era un agradaven poc els el- gatets com a tu. El Tolkien. Que, a veure, va, te dic, Muirhead. Curly. Molt! El puto amo chungarro. Molt bé, molt bé. Sí, sí, sí. Bravo. Las hay con suerte. És una chica escocesa. Es que estoy chinto. Ai, cabrón. Azatoth. Ah, això és xulo a tope. Ah, molt bé. això és Xulo, curly. el xulo que castiga. Barbezat. Ostres, ahí m'has collit prou, Ai, t'he pillat, Barbezat és quan deixen un camp en guareta. Això no... Barbecho, dice. A lo que estaban está ahí la sega ahí a mitad. Pues no sé, che, mira, Isa paso palabra. El Paso rebote, palabra. el rebote. no Has la- fallat, tu, Toni. No ho sé, jo és que només m'he llegit. La Bíblia. El títol, no? Les seues, la d'això extesa no. Bueno, res, és jugador de curling. A tot això, estem ara mateix en la tertúlia Ca Fuster. Tenim a Lledó vale. i a Toni de l'Hostal. Ah, vale. Moments mítics d'internet, en el segment d'internet. Claro, que això només ho sabran Va, els, seran vosaltres. els més xafats. Aina, tu això ho has vist? Jo no ho he vist, això m'ho he Que no havia perdut. nascut. Me ho he Cal. perdut. Raúl és massa jove. Jo no sé, jo no. Jo també. Pa casi explicar així en sueca és tonteria, perquè la gent ho sap. Clar. Però és que estos dos senyors feren un programa que se deia Mai Meua, Això sí que ho amb molta sé. més gent. I que tu eres molt fan, Molins, també. Claro. I tenien una secció que feia Era jo era l'únic fans que tenia. Mos freixia l'email. Pues volia Claro. vendre per Madrid i tot. I així Armando arriba a Montaro. Sí, sí, arribava a ser editor. Sí, un poquet. Sí. I, Ah, ningú estava allí. i grafista, sí, sí. I grafista. Sí, sí, sí. I t'ha costat tu molts anys la teva Me joventut. va costar el meu treball en Madrid, sí. Urrana. W-R-A-N-A. Això curlit, dice, no? Molt bé, Corling. Curling- Aplaudim-li a Vamos! Una cosa, és que estic dient curling, dice, i en realitat no sé el que és el curling. Curling no saps el que és. És sexual. A una hora que també. està jugant. Estic jugant i És demà ja un rato, sexual. però encara no sé el que No és. sabes lo que es? Lo que agranen el cel. Ah, la granada. Claro, que suena la Tornem a petanca. començar el joc. Ostres, home, però Toni, ara tu ja has tot vist? cobra sentit, clar, Ai, ara, Com ho has aguantat, Toni. Ja no podies. Tu has vist el curling? Claro, jo he jugat.
Ah, sí? En Però ha l'institut. sigut La selecció. olímpic? No ha sigut olímpic, no? No, jo jugava en l'institut, en gimnàsia. Clar, Però l'Alcúdia. teníeu una pista de gel ahí en l'institut Que per va, rascar? era dels xeps. ahí, però la millor. Vos faríeu pols les graneres de Les rascar. graneres eren de deberes. Entrenaven ahí, després anaven als Olimpiades, anaven més que la llum, anaven més que el meló. Chungarro eliminat com a organitzador del cim de Sueca. Un aplaudiment també per Chungarro, a pesar de aplaudiment tot. per Chungarro. A pesar de tot. Bravo! Esperem que li posen més energia al festival que a la nostra secció. Colló. Que tens ganes de sopar? No, no tinc ganes de res. De res. Tinc ganes de Bueno. que em passi una formigonera per damunt. Toni, què vas a tocar? No ho sé, el que vulgueu, el que vulgui el públic. Ai, Si demane jo, demane Karol G, ja ho saps. Quina? Si antes te hubiera conocido. Vale. Pero això, si antes tuviera, pero no es la de si te hubiera conocido antes, o esa es una otra. Eixa? Si No. antes- Ojalá si tuviera... No. Ell és de la no, meva generació. La teua... No, generació no, això però el la muchachito de muy fa forma. 10 anys. De qui és? Ixa? És d'Andreu Valor? De, De qui? Karol G? No sé, no la conec. la bichota? Jo és que estos que fan música I electrònica d'aquí, de BTS? dels bitxis, BTS? Treballes algo? això què és? K-pop. No, Esteu parlant idiomes diferents ara mateix, eh? sóc més de xota pop. La riquesa del Canta-mos lo que tu vulguis. Vale. No anem a demanar-te ja. En eixa corretxa pots tocar algo de Francisco? De canviar-se-la. Si estiguera així sí que el podria tocar. Ai. Claro. T'ajude. A veure, Sí? te dic, la meva idea original, però no està Jordi, era fer un remix de Soy Putero. És precís. Però com no tenim ruidets... No te'l puc pujar molt, te l'aguante. Claro. Sí. No sé, alguna petició? La de Zeppelin. El Virgo li pega avui. És en serio, colló. Pasó después de sempre ahí, me dirán feminazi, no sé qué. No crec. Els que te tenen mania ja te la tenen. En un huerto alegre cuajado de hierbas, donde las gallinas picaban la mierda, era un valle eterno de flores y frutas, de fogones, pajos y lo que riman frutas. En una barraca nació Vicenteta, cuyo hermoso Virgo todos deseaban, hasta que una tarde en una escaleta la folló el poeta que la camelava, i aquell fill de puta traguent-se la fava, traguent-se una fava com un cabiró, i aquell fill de puta allà en l'escala a la Vicenta la deixen portar i me la desvirgó. Me cague en la puta mare. Quina figa més regran. I me dient que era estreta i a la Vicenteta li cap una bicicleta i tot el públic del podcast. Bueno, Toni de l'Hostal! demanem perdó des de ja per fer el programa més heteropatriarcal que mos ha eixit mai. Bueno, mos havien de cancel·lar en algun moment. Sí. Jo crec que en la mida de la figa de No Vicenteta... passem els No límits passem, això. Hi ha que provar de la coses. perspectiva de Però, gènere, bueno. demane perdó, de veres. Sí, sí. Va, acomiada, Aina. Soy hetero. No res, moltíssimes gràcies al CIM, a Toni de l'Hostal, a Baldoví i a tots Xungarro vosaltres, per a dormir-se tots en la els sala. assistents, a Màxim, a Xungarro i a tot el món que ha vingut. Som Màxim perquè Xusma, si no fa este és res. Ahí l'episodi... se xic per llevar-se el condó. Raül, no? Raül. Víctor, hòstia. Víctor, no. Raül també, però no. Víctor i xiques, que no vos enganyen que això de que els que tots són al·lèrgics al condó i que en el condó no se'ls fica dura i tot això, que això ja, les de les generacions anteriors som tan idiotes algunes que ho hem patit, però vosaltres
en el condó ficaet. No es compensa el que ha sigut el programa, però que acabes de dir. Per si de cas, jo ho dic per si de cas. Moltes gràcies, un aplaudiment i... Visca Toni! Visca Toni!